La promoció de la dona es té en compte en tots els projectes que financia Mans Unides. A més, molts estan orientats específicament a la promoció femenina. Així, a la petita aldea de Colmilacunta, situada a prop de la ciutat de Balasore, a l'estat indi d'Orissa, dones sense casta han pogut organitzar grups d'ajuda mútua, han posat en marxa un sistema de préstecs i han organitzat la comercialització de treballs artesanals amb fons aportats per Mans Unides. D'aquesta manera, la subsistència de les seves famílies ja no depèn únicament de la precària agricultura que es dona a la zona.